Bon dia i benvinguts a una nova sessió en la que repassarem l'actualitat econòmica. Com sempre, iniciarem el nostre recorregut parlant dels successos de mercat. Pel que fa a la renda variable, vam veure com els principals índexs europeus la setmana passada van tindre un comportament positiu. Sobretot l'índex italià, que després de les declaracions del ministre d'Economia Transalpí, en les quals va mostrar una certa voluntat de continuïtat dintre de l'euro, doncs van recollir millores després de les correccions enregistrades la setmana passada. L'IBEX 35 es situava a nivells de 9.850 punts, a l'Eurostoxx 50 a nivells de 3.500 punts i a l'Standard & Poor's a nivells de 2.779. Aquesta setmana hem d'estar atents a l'evolució de les declaracions de Donald Trump en matèria comercial, que va voler llançar un nou programa arancel·lari contra les importacions xineses. Això podria tenir un impacte negatiu durant les cotitzacions d'aquesta setmana. Pel que fa a la renta fixa, les declaracions ja esmentades del ministre italià d'Economia van fer que les tensions es relaxessin i, per tant, la prima de risc de diversos països perifèrics es van rebaixar. La prima de risc espanyola es situava a nivells de 90 punts bàsics, allunyada ja d'aquells nivells que tenia 2 setmanes enrere, on estava a nivells de 130 i escaig punts bàsics. El Bund cotitza a nivells del 0,38% TIR, el Treasury de 10 anys a nivells del 2,91 i la referència espanyola a 10 anys la tenim a nivells de l'1,30. Parlant de matèries primeres, hem de parlar de correccions. Per una banda, l'or, que ja perd definitivament aquest nivell de $1.300 unça i se situa a nivells de 1.280 i escaig dòlars unça. Pel que fa al Brent, també fortes correccions, situant-se al nivell del Brent a $73 per barril. Això és fruit que es va conèixer que Aràbia Saudita incrementava el volum d'extraccions diària i coneixem també que durant aquesta setmana els integrants de l'OPEP tenen intenció de revisar les extraccions diàries i també incrementar-les. Per tant, no descartem que puguin haver-hi més correccions amb aquesta valoració. Pel que fa als bancs centrals, dues intervencions. La primera de la FED. Com ja s'esperava, es va produir un augment dels tipus oficials, situant-los entre el rang de 1,75 i 2%, incrementant d'un 0,25%. Per altra banda, el BCE, on el governador Draghi, la setmana passada, dijous, va fer una intervenció en la qual va mantindre sense variacions la política monetària, és a dir, no hi haurà increments dels tipus d'interès pel moment i almenys fins a l'estiu de l'any vinent tampoc n'hi haurà variacions. I per altra banda sí que va definitivament donar les dades de finalització del programa de quantitative easing, situant el tancament del mateix al finals del desembre del 2018 i situant també l'import de compres entre el mes de setembre i desembre amb una reducció fins a 15.000 milions d'euros mensuals. Per últim, a nivell polític també es va produir la cimera a Singapur entre Kim Jong-un i el president Donald Trump, en la qual es va acordar la desnuclearització del país asiàtic. A nivell macro, hem conegut la publicació de dades a Europa, on l'IPC va situar-se segons les expectatives amb creixements de l'1,9%, però les dades de producció retallaven. I aquesta retallada fa palès i confirma de forma definitiva l'enfebliment de les dades econòmiques que estem veient durant les últimes setmanes aquí a Europa. A l'altra banda de l'Atlàntic, als Estats Units, tot el contrari. L'IPC a nivells del 2,8%, les vendes minoristes amb clara millora, amb un increment del 0,5% i s'esperava un increment del 0,4%, i amb una millora també de les peticions de subsidi per atur que reduïen també segons les expectatives. Per aquesta setmana hem de tindre a la fulla de ruta certs aspectes. El primer, hem de seguir l'evolució política a Itàlia i les possibles decisions del ministre d'Economia del mateix país. També hem de saber que es tindrà lloc la cimera del Banc Central d'Anglaterra durant aquesta setmana i, per últim, hem de veure molt atentament quines possibles reaccions podria tindre Xina en relació a aquesta situació d'inici de guerra comercial ja definitiva després que Trump anunciés aquest increment dels arancels. Això ha sigut tot per aquesta setmana, els esperem a la propera sessió, moltes gràcies per la seva atenció, fins la propera.